El The Wall és un concert tribut a Pink Floyd que surt del meu treball de recerca, que he estat estudiant el que són els símbols, la música, les lletres, tot el que feien ells, l'atrezzo, la posada en escena, i bueno, és per portar-lo aquí al Maselles, el concert que van fer als anys 80. L'entrada de 5 euros va per l'Associació Espanyola contra el Càncer. Bueno, pues resulta que als 80 el pare va comprar l'LP de Pink Floyd del The Wall i era el que més li agradava, estava encantadíssim. I això que tenia un amic, que era l'amo de l'Arqueta, d'allí del carrer Major, va dir, hòstia, em podies deixar el disco? I diu, vale, vale. Això que una nit entren i roben el disco, roben botelles, roben tot i ja no va veure més el disco. Bueno, el pare va morir el 2011 per càncer i és una mica aquesta relació. Bueno, pues aquest projecte porta bastanta feina darrere, possiblement més de 500 hores entre assajos, fer l'atrezzo, editar imatges, vídeos i sons per a les projeccions a la paret. Després hi ha hagut la confecció de l'atrezzo, el que són els ninots que portaven, el professor, la mare, la dona, el que és el mur, perquè sense mur no hi ha The Wall, i bueno, farem aquí un mur de 17 metres de llarg aproximadament, el que ens ocupi la sala, i 3 d'alt. La banda està formada per l'Ignasi, que estarà a la bateria, després hi haurà el Ricard i el Marc, que tocaran la guitarra, el Pep i el Ramon als teclats, el Pau, la Sandra i la Laura als coros, i jo, que estaré al baix i a la veu principal. Agraeixo a l'Ajuntament d'Almacelles per cedir-me la sala, a l'Intèrpret Produccions per posar-me llums i so, a l'Associació Espanyola contra el Càncer per aquesta ajuda que m'ofereix, i també a la banda i a ma mare, que sempre està fent coses també. Us esperem el 24 de febrer, dissabte, aquí a les 10:30, obrim portes, entrada de 5 euros per l'Associació Espanyola contra el Càncer i aproximadament durarà 1 hora i 3 quarts. Serà posada en escena, música, de tot, més fidel al concert dels 80, i bueno, no us ho perdeu.